Fa uns mesos, forces mesos ja, l'Ajuntament en aquell moment per unanimitat va aprovar donar suport a tots els actes que s'organitzessin des de l'ANC de Sant Feliu. Així ho hem anat fent durant tots aquests mesos, així ens creiem que ho hem d'anar seguint fent, i a proposta d'ells vàrem aprovar en comissió de govern tirar endavant aquesta iniciativa de, que varen fer ells la proposta de tenir una plaça que es digui la plaça 1 d'octubre en reconeixement a tota la gent que va defensar la democràcia. Fa un any, i li vull dedicar com a alcalde de Sant Feliu un record, ens passejàvem pel carrer mirant els cavallets, la nostra fràndula, amb el que poc després havia estat el conseller Puig, amb la promesa clara de que a Sant Feliu, tinc que dir que em va sorprendre molt perquè coneixíem més el tema del cavallet de Sant Feliu ell que el propi alcalde, i per tant per això li vull donar aquest record. És un acte que vol recordar un dia que va marcar un abans i un després a les nostres vides, segurament. És un dia que el poble es va unir per defensar unes urnes, per defensar uns drets i per defensar la democràcia davant de l'abús d'autoritat i de l'Estat espanyol. L'acte d'avui tindrà dues parts. Primer descobrirem la placa, escoltarem les vivències d'alguns sanfeliuencs i sanfeliuenques, i la segona part deixarem pas a la música per la llibertat. I al final, com sempre, el tancarem amb el cant dels segadors. A Sant Feliu van votar 790 persones. Ja sabeu que amb els problemes que hi va haver és difícil comptar, i el cens va ser el cens universal, per tant molta gent va poder votar en altres llocs. Però sí que nosaltres, que aquí ens coneixem tots, vam intentar fer un tant per cent i vam veure que més del 85% dels sanfeliuencs i sanfeliuenques havia votat favorablement, evidentment. Doncs avui aquesta gent que vam fer possible aquest referèndum aquí a Sant Feliu, volem doncs parlar. Començarem en primer lloc per l'Àrtur Colomer, que és regidor de l'Ajuntament i és cap de l'oposició. Avui, aquí a Sant Feliu, inaugurem la plaça 1 d'octubre, una data històrica en la que vam fer el referèndum. El referèndum de la llibertat, el referèndum de la democràcia, el referèndum de la dignitat de tot un país. Amb la inauguració de la plaça es commemora a totes les persones que amb el seu gra de sorra el van fer possible, a les persones que van treballar-hi els dies previs, organitzant, coordinant, els que vau custodiar les urnes i el material, els que us vau quedar a dormir a l'escola tot el cap de setmana, els companys de les meses realitzant una tasca increïble sota una tensió extrema, els que us vau portar els tractors per protegir l'escola, els que vau estar disposats a defensar i protegir les urnes amb els vostres cossos, a tots els vilatans de Sant Feliu que vau permetre que es pogués exercir el nostre dret a votar. Vam demostrar que un poble unit, decidit amb fermesa, és un poble invencible. El que vam fer va ser molt gran.